Un atardecer de este verano, en el marco incomparable del Castillo de Peralada, el cantautor, compositor, intérprete, poeta y músico Joan Manuel Serrat ha vuelto a demostrar que su compromiso social está a la altura de su figura artística, recibiendo, antes de la celebración de uno de sus conciertos de la gira Serrat 100%, una representación de enfermos de Parkinson y de familiares suyos. Dos personas afectadas por la enfermedad de Parkinson en etapa inicial entregaron a Joan Manuel Serrat una copia del libro La otra cara del Parkinson, explicándole sus contenidos, la génesis y el significado tan especial que este libro tiene para el colectivo de personas afectadas. Y pues a eso le volíem fer un petit homenatge y un agraïment durant aquest llibre. Gràcies. És un llibre dient terapèutic, perquè que s'ha aixecat amb mi. Sí, terapèutic i esportista. Sí, va ser il·lustrat relat per relat, uns gràfics van fer una il·lustració dedicada, per això se'l van llegir tots, i li van deixar llibertat de que cadascú, pues, allò que ell pensés que fos la il·lustració més adient, la van dibuixar expressament. I aquests espais són per opinar. Per opinar, per prendre notes, i fins i tot tenim la pretensió d'aquest llibre, un cop llegit, i si algú vol afegir alguna cosa, que després el faci circular. Ah, molt bé. Que afegeixi el seu petit conte o la seva petita sentiment, que el faci circular per fer-lo conèixer. I perdoni, és un llibre que no té preu. Ja ho veig, ja. Per moltes raons. I tant. Però moltes gràcies, eh? Val. Gràcies a vostè. Moltes gràcies. Cançó de bressó. Durante la conversación, amable y distendida, el cantautor catalán deseó sus mejores augurios para la celebración del próximo Encuentro Internacional de Unidos contra el Parkinson y elogió el esfuerzo y constancia del trabajo de enfermos y familiares para informar a la sociedad y conseguir mejoras para el bienestar de los afectados. Un piano, una guitarra y la voz inconfundible del músico sirvieron de colofón a una velada perfecta. Una vez en un sí de camino. Y traseras